Les fades del blat, de Carme Karr. Saps per què sofreixes, nineta dels meus ulls? Perquè tens massa cor, li havia dit la padrina amb un sospir, guanyant-se-la per damunt de les ulleres, amb sos ullets blavosos, sense deixar de filar. Maria Rosa, eixugant-se els parpres, se n'anà vers la ribera, i allí, tota trista, sota el fullam dels sàlzers, pàl·lid i retallat com un serrell de seda verda, se deixà caure sobre la menta florida. Fits els ulls en l'aigua cristal·lina i juganera, va restar pensant llarga estona, fins que, bressada per les remors del prat, s'adormí. Les marietes, com granets de menuts corals, se li passejaven per les trenes, sorpreses i joioses d'aquell cabdell de raigs de sol caigut d'improvís sobre de l'herba. El sol batia entorn de la verneda. Més prop del rec, l'ombra de les altes branques, la frescor encisava, i entre el cant de l'ocellada, els revolts suaus dels somnis començaren a girar voltar al cap de la dormida. I heus aquí que va somniar això. Un camp de blat, d'espigues gemades i superbes, ple de roselles i margaridoies, s'extenia esplèndid sota l'immens safir del cel. Maria Rosa anava caminant pel vorer, sense res veure, puig sos ulls eren encara plens de les amargues llàgrimes que en feu brollar el dubte. I deia tristament la nina: «M'estima? No m'estima. I si m'estima, com diu, per què em fa sofrir?» De sobte, un espectacle sorprenent estroncà les perles que lliscaven sobre el setí de ses galtes. Oh, prodigi! A frec de roselles, margarides i espigues, tocant-les a penes amb sos pauets d'ametlla, un eixam de fades molt xiquetes, molt boniques, encisadores, ricament avillades, amb glaces sedoses i brillant perdreria, voleiaven com irisades papallones, formant capritxoses ballades, en fantàstica i mai vista dansa, tan suaus, tan lleugeres, que no es brincava d'una espiga, ni es doblegava una fulla de porpra sota d'elles. El ball de les menudes fades se feia al compàs d'una estranya música composta de llurs mateixes veus, més dolces i melodioses que les de cap ocell de la terra, més suaus que harmonia d'arpes celestials. Maria Rosa, admirada i corpresa, s'anava acostant el blat, fins a omplir sos ulls de violeta dels reflexos dels diamants, esmaragdes i rubins que enjoiaven les gentils balladores. I heus aquí que en el cor de Maria Rosa el dubte s'arraconava i en canvi hi naixia un intens i febrós desig de tornar-se petiteta per a vestir-se de rosada com les fades del blat, per a tenir, com elles, lleugeresa de papallona i aquell cant encisador d'ocell de paradís. «Hermosa dama», digué agalant amb dos ditets tímidament un plec de sedós faldellí que en una giravolta li fregà el front deixant-hi aquell polsim daurat amb què pinten les papallones els dits de sos perseguidors afortunats. «Hermosa dama, escolteu-me un poc, si us plau. Voldria ésser com vos i fer lo que vos feu». La fada es girà sobtada i mirant-se l'atrevida amb curiositat, esclatant un riure que semblava talment gotellada d'abril sobre les fulles d'una rosa. Totes ses companyes deturaren les danses, pararen els cants i s'acostaren amb curiositat, sempre damunt de les espigues de les que ni un bri s'ablincava. «Ah, que bonica és la nina rossa!»
exclamaren tot d'una. Com has pogut arribar fins aquí? Per on has passat? Un xiscle d'oreneta feu alçar el cap a tothom. Pel camí del dubte, digué l'ocell, jo l'he vista com hi entrava. I què diu que vol? Demanaren algunes. Ésser com nosaltres i fer el que fem, respongué la fada, que Maria Rosa, tota tremolosa, retenia encara per les glaces del vestit. Totes rigueren, també amb aquell riure argentí, i saltaren de goig, sense que es blinquessin poc ni molt les espigues, margaridoies i roselles. Acosta't, nineta, i escolta bé, digué la fada. Si vols ser lleugera com nosaltres, has de desfer-te de lo que més pesa en tu. Maria Rosa anava a llançar lluny d'ella son gipó de vellut, son davantal guarnit de randes brodades, ses faldilles de ramejat d'omàs, ses arracades d'or i sa pinça de plata. El riure de les fades anava creixent. No, digueren entre rialles. Res d'això, nineta. El que pesa més de tot és el cor, perquè és ple de melangies, de turments, d'enyorances i de dubtes. En fi, ple d'amor. Llença'l ben lluny, nineta, i aleshores, com nosaltres, podràs posar-te, sense blincar-les, sobre les espigues i les flors. I serà ton vestit un raig de sol i enjoiaràs de gotes de rosada. De vida no tindrà ni entusiasmes, ni esperances, ni ardors, més tampoc tindràs ja angoixes, ni dubtes, ni tristeses. Nosaltres, les fades, no tenim cor, i per això voleiem sobre els perfums i sobre l'oreig. Vine, nineta, t'atraurem el cor que tanta nosa fa a les dones, motiu de penes i dolors, i el llançarem riu avall. I com nosaltres, aleshores, seràs fada per sempre més. Maria Rosa, embadalida, escoltava. Després d'uns instants de silenci, sentí dintre son pit aletejar de pressa, en un dolç sofriment, tot un món d'aimats records, de tendres esperances, de sentimentals neguits. I deixant anar a la fada que retenia encara, exclamà: «Ah, no, mil voltes! Vull guardar mon cor amb tot el que ell m'adona. Per ell sofreixo, més goso també en ell. Amb mon cor estimo, i per lo que mon cor val, soc estimada. L'amor meu me fa patir, més vaig a cercar-lo per a dir-li que el perdono encara amb tot el cor. Mon cor, que és seu fins a son darrer batec. I fugí corrents, ben lluny del camp de blat ple de roselles i margarides, ple de llum i de perfums i de fades boniques i lleugeres, alegres per manca de cor. Remor de passos se feu a prop de la dormida, que obrint els ulls se posà la mà al pit. En ell sentia l'ateig que la feia viure. «Ah!», exclamà contenta, «encara el tinc! I veig aquí, tu?» «Sí», murmurà una dolça i penetrant veu a cau d'orella. «Sí, sempre, sempre. Vols perdonar-me? T'estimo. Què et diu ton cor per a mi?» Maria Rosa no respongué al punt. S'alçà de la minta florida que omplia ses robes de penetrants aromes i repenjant-se en el braç benvolgut, perdonar de seguida. Car era això el que el cor li deia. I tot comptant a son amor l'estrany somni, desferen plegats el camí del dubte que s'anava quedant enrere, cada cop més, com més s'acostaven a les hermoses i verdes planes de l'esperança. Heu escoltat Les fades del blat, de Carme Karr, d'un llibre de filosofies lleugeres.